I per Nadal també venen tradicions molt arrelades, com per exemple, la que no pot faltar és un Betlem vivent. Per exemple, el que fan els infants de la parròquia on anirem just ara. El nostre company Xavi ara mos conta on és exactament aquesta parròquia, a Sindioteria, mos diuen. Però Xavi, com està l'ambient? Ha començat ja? I doncs Jaume, ja ho pot veure, ja han començat, hi ha moltíssimes ganes de Nadal. I és que el fet és que ja han començat i venim a parlar amb l'organitzador màxim de tot això, en Tomeu Suau. Tomeu, bon dia, com estàs? Sí, bones tardes. Bé, sí, ja bones tardes, saps que són, eh? Sí. Men, Tomeu, això del Betlem ho feis cada any, no?, pràcticament? Sí. Bueno, cada any elegim un puesto distint. Hi ha vegades que ho fem a la granja. L'any passat ho varen fer aquí a la plaça perquè lo de la pandèmia era millor que la gent estigués a l'aire lliure. I enguany, vista de l'adorno i tot, varen decidir que les catequistes que ho faríem aquí de dins. Clar, i és que això no té res que veure amb l'esplai que hi ha aquí de vora, sinó que té que veure només amb els al·lot de la catequesi, no? Sí, bueno, aquí no se sap mai qui és que té la culpa de tot, saps? És a dir, sí, això ho organitzen les catequistes, que és lo important. Però llavors participen tots els nins, tant si són de catequesi com si no, perquè venen els germans i venen els predins i venen tothom, i tothom participa d'aquesta festa. I conta'ns un poc, Tomeu, totes aquestes estacions que hi ha aquí són una espècie de paradetes, no?, que tenim per aquí de Betlem. Mira, si venim per aquí tenim l'adoració, conta'ns, tot això ho fan, recordam, els nins de catequesi, això que representa? Això és el naixement de Jesús a la cova, amb l'estrella a dalt de tot, i el regal que li van dur el pastor, bueno, això és tal. Però Sant Josep i la Mare de Déu passen per diferents estacions que són normalment les estacions mallorquines que posam en el Betlem. Els peixos i el riu de plata, el mercat allà on hi ha totes les coses, els reis, tot el que feim, són cada capella és una escena de Betlem mallorquí que feim a les iglesies, i això és tot. Clar, i és que si venim per aquí darrere, aquí veig que teniu bé, la paradeta de les brodadores, però sí que mos podries fer un petit recorregut per aquest Betlem que tenim per aquí. Bé, mos podries ensenyar, mireu, aquí tenim el Betlem de l'Anunciació, però mira, aquí, Tomeu, per exemple, aquí sí que tindríeu aquesta paradeta que veiem aquí amb el plano, això que seria? Els Reis d'Orient, que venen aquí a adorar i són els al·lots que s'han vestit i això serien els Reis, i aquí es representarien quan els Reis arriben a Betlem i veuen en Jesús, no? Exacte, ara aniran a adorar, ara aniran a adorar Jesús. I és que veiem aquí els al·lots amb un munter de caramelos, és aquest moment, no? Sí, bueno, ara ells s'aixequen i van a adorar. Fantàstic, Tomeu Suau, i moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres, estic molt content que hàgiu vengut. Moltíssimes gràcies. Aquestes petites coses són importants. Vinga, molt d'anys a tots. Gràcies, Tomeu, i molt d'anys. I és que volem parlar també amb alguns dels Reis Mags. Tu, per exemple, representes en Melció, no? Sí. I t'ha agradat la idea de fer de Rei Mag? Sí. Estàs content? Sí. I ja tenies ganes de que vengués el Nadal, no? Sí. Però ja tenies ganes, vull dir, quan s'acosta el Nadal, que prefereixes ser Rei Mag o rebre regals? Rebre regals. Fantàstic, i moltíssimes gràcies, que han de continuar amb aquesta petita representació, però és que de fet venim per aquí perquè per aquí tenim una petita altra paradeta que veiem que estan fent frit mallorquí. Hola, bon dia, com estàs? Bé, bones tardes. Sí, bones tardes ja. Aquesta paradeta veiem que estàs fent un pot de frit. Què és el que estic representant ara mateix? Aquí nosaltres feim sopes. Representam el Betlem vivient i feim sopes. Són sopes mallorquines, no frit, com havia dit. No, sopes mallorquines representam. Clar, i això, diríem, quina part del Betlem representaria? Representaria esquitigana. Tothom en té ara. I clar, això, quant de temps de preparació tu fer tot això? Perquè clar, aquí veiem una preparació que hi ha una... Estem de catequesis. Això és la preparació que fan ells, estem de catequesis. I tot se prepara des de setembre, que ja ha començat la catequesi més o manco, no? Sí.
Fantàstic, doncs moltíssimes gràcies. I és que de fet continuam amb tu, perquè mira, aquí veiem el frit, però men, jo vull saber aquest frit, tot això són... Frits són sopes. Això sopes, perdona que me confong, tot això són el menjar real o m'imagino que això és... De veres, El menjar de veres? Sí. Pues té una pintassa. I doncs moltíssimes gràcies. I és que, companys, continuem per aquí, perquè menys si trobem alguna de ser mamà sola. Com estàs? Molt bé. Men, el teu fill participa aquí en el Betlem. El meu germà, El teu germà, quina edat és teu germà? aquest pastoret. Ah, és aquell pastoret guapo. Te sap greu si xerram amb ell un momentet. Eh? Te sap greu si xerram amb ell un momentet. Sí, clar. Men, anem a demanar als pastorets aquests, que veig que estan fent aquestes sopes. Hola, bon dia, com estàs? Bé, Men, quin és el teu nom, rei? Jaume. Jaume, i ara m'han dit que estàu preparant aquí en aquest foc. No lo sé. No ho saps? Jo m'han dit que són sopes mallorquines, No saps si... bé, men, tu que sí que tens un poc més de pinta que mos parlaràs, men, tu quin és el teu nom? Jaume també. Ah, Jaume també no? Sí? Val, i ara trobes que te quedaran bones aquestes sopes o realment no les estàu cuinant? Sí. Ja he estat aquí cuinant de 40.000 anys. I esperen que te quedin boníssimes, Moltíssimes gràcies a lots, molt d'anys a tots, i és que, companys, ja ho podeu veure, aquest Betlem vivent de la idioteria que estan fent tots els lots de la catequesi. Sabeu que ja hi ha moltíssimes ganes de Nadal i moltíssimes ganes de que venguin els Reis i, sobretot, moltíssimes ganes de que arribi ja aquestes 2 setmanes de tanta alegria. Cantarem el 25 de desembre, d'acord? Va, no de la cançó. Avui, els 5 dies, vendran fins a una festa a Sant Joan, però no és una festa qualsevol, sinó que és una festa de l'Associació de Veïnat de Sant Fortesa de Palma. I és per això que avui la veiem a ella, que fa 71 anys de casat, ni més ni manco. Com s'ha dut tot això? 80 años. Mare meva, i com s'ha dut tot això? Com se lleva? Bien. Tengo 4 hijas, 8 nietas, 3 bisnietos. I ja n'hi ha. I doncs, si te pareix, companys, d'aquí una estona ho veiem en els 5 dies i ¿usted me concede este baile? ¿Me concede este baile? Sí, tengo una nieta con 60 años, una hija con 70 años. Uy, una nieta. Fantàstic, pues moltíssimes gràcies. Llavors jo, companys, me'n vaig a ballar amb ella i vos ho contant tot d'una d'aquí una estona, als 5 dies. Ara d'on anirem a ballar a Sant Fortesa. Queda pràcticament res per Nadal i no només les famílies i els companys d'empresa se reuneixen per celebrar aquestes festes. I en aquest cas, una associació de gent gran tampoc ha volgut perdre l'oportunitat de celebrar aquests dies de Nadal. I ho han fet a Sant Joan. I com? I amb un dinar multitudinari. El nostre company Xavi ara ha passat una estona amb ells. Mireu. Avui Sant Joan està de celebració i és que l'associació de gent gran està de festa. Hem hagut de celebrar alguns aniversaris i algunes noces. Bé, aniversari de noces. I és que tenim a Beni, que és organitzadora d'aquest esdeveniment. Beni, bon dia, com estàs? Hola, bon dia, molt bé, molt contento, perquè de moment està sortint tot bé. Bé, nosaltres cada any, menys el període de turón de Covid, sempre fem la festa per la gent que fa les noces d'or i els 80 anys. I enguany tenim la sort de tenir una boda de diamant, 60 anys, i una persona que fa 90 anys, o sigui que tot superbé i amb una celebració de tot el club. I ja celebren el Nadal. I ja n'hi ha, Beni, però és que veiem que hi ha moltíssima gent, clar, m'imagino que després d'aquests anys que ha estat difícil, no heu pogut fer-ho, hi havia moltíssimes ganes i ja fora les mascaretes, Ai, sí que bé, menos mal, ara per lo menos ja mos veiem les cares, que qualcun ja ni els coneixia de tant de temps sense mascaretes. Fantàstic, Beni, doncs moltíssimes gràcies i que vagi molt bé el dia. Vinga, moltes gràcies a vosaltres per venir. I és que, de fet, companys, continuem per aquí perquè tenim algunes persones que sí que volien parlar, nosaltres que estan dinant. Hola, bon dia, com estàs? Molt bé. Ben, quin és el teu nom? Maria Magdalena Arenas. Mem, i vosaltres ara sou de Sant Joan tots, aquí? No, de on veniu? De Palma. Veniu de... Sant Fortesa. Ah, veniu de Sant Fortesa i heu vingut a fer el dinar especial aquí, no? A fer les festes dels cumpleaños. Ben, conteu-mos un poc, què és el que heu dinat? Pues arròs brut i no sabem què més hi ha darrere. Però és la primera vegada que ve
i estic encantada. Fantàstic, i doncs moltíssimes gràcies. Ara continuarem parlant. Sí, i que vos doncs bones festes a tots. Y toda España la llora. I de família ja ho podeu veure, moltíssima festa, moltíssims de globus que se llancen cap a l'aire, però aquests globus tenen tots un significat, també tenim a tu. Aquests globus, què signifiquen per vosaltres? Veig que posàveu un paperet a cada globus, no? Sí, un desig, viva Nadal, i que els nens mos ho concedeixen. Per exemple, el vostre, que és el que ha demanat. Ja he demanat salut per tota la família. Fantàstic, i doncs moltíssimes gràcies. Mira, li demanar a la seva germana, me pareix que vostra és la seva germana, no? Ah, vostra era. És la meva amiga, és la meva amiga. Ben, vostre, en el globus que és el que han posat. Jo he demanat que, per favor, s'acabi tota la pandèmia que hi ha i que més o menys s'arregli. No Mira. demano això. Ja hi ha moltíssimes ganes, eh? Moltes gràcies. Fantàstic, gràcies a vosaltres. I doncs ja ho heu vist, aquests són els desitjos d'algunes de les persones d'aquí de l'Associació de Gent Gran de Son Fortes, a Palma. I és que, com podeu veure, no podíem acabar aquest esdeveniment amb millor festa que aquesta que estàs veient. Moltíssimes persones ballant, passant-s'ho bé, pensant que l'objectiu és despedir l'any amb moltíssima alegria, moltíssima il·lusió. I bé, ja, com podeu veure perfectament, me pareix que estan ballant un paso doble, així que jo no m'ho vull perdre i abans de ser aquí. El modelo ríe, el modelo quiere.